La Universitat Popular va néixer en 2015 arrel d'un taller de filosofia que fèiem, que estem fent a la biblioteca fa 19 anys. En el contacte amb els alumnes que venien van trobar que tenia necessitat d'una visió panòptica. Granollers és un poble on l'oferta cultural és extensíssima, molt superior a molts de la resta de ciutats de Catalunya, però veiem que semblava que cadascú anava a la seva i que no havia una connexió entre els diversos sabers, les diverses manifestacions culturals de la ciutat. I això ens va animar a fer una cosa, a fundar un tipus de lo que ha acabat sent la Universitat Popular. És a dir, un centre cultural des del qual s'irradiés una visió panòptica de tota la realitat cultural, una espècie d'universalització, de visió de conjunt de tots els sabers. Llavors, en principi, la Universitat Popular és una branca de la IEP, que és l'Associació Sense Ànim de Lucre, que sosté aquesta universitat, i que normalment o habitualment tots els socis són voluntaris sense cap tipus de remuneració econòmica i que ens dediquem pues, això, a programar, a connectar amb gent, a buscar professorat, a veure quins aspectes són més demanats. Del terreny de la filosofia era l'eix fonamental, però després vam veure les necessitats, per exemple, d'història, del món de l'art, del món de la música, etc. I així hem anat ampliant a base de la nostra recerca de professors i de professors voluntaris que, coneixem-nos, s'ofereixen a participar en aquest projecte. Us vinc a parlar una mica dels cursos que fem. De fet, al principi eren molt pocs cursos. N'hi havia un de literatura, un de filosofia, un d'història i un d'antropologia. Però de mica en mica van anar evolucionant, també la seva duració, perquè inicialment eren de tot un any, després va ser de 3 mesos, al final s'ha trobat que la mida perfecta és el quadrimestre. I, per exemple, el curs 18-19 teníem 22 cursos al primer quadrimestre i 20 al segon quadrimestre. I enguany doncs, tenim 25 i 23, o sigui que està molt bé. El pic de cursos va ser per el curs 20-21, que va ser el primer any de la pandèmia, que vam tenir uns 30 cursos al primer quadrimestre i 28 al segon, tots online. Per tant, l'esforç que vam fer tant des d'aquí com els alumnes des de casa seva va estar molt bé. El per què les coses funcionen o l'èxit d'aquests cursos? Bueno, penso que és per dues raons. Per una banda, la varietat de cursos que donem, perquè per una banda tenim, per exemple, 4 de filosofia enguany, en tenim 4 de música, 3 de llengua i literatura, 3 d'art, 2 d'història, 2 de dansa i una gran varietat de cursos, com poden ser des del d'escacs, passant per el de cant coral, passant per qüestions de salut, de matemàtiques, d'economia, bé, de tot, molts temes diferents entre ells i que realment abarca a gairebé tots els interessos que pugui tenir els possibles estudiants, no? Aquesta seria una primera raó, però també crec que hi ha una altra segona raó, que és el professorat. A veure, pensem una cosa. El professorat de l'OPG cobra poquíssim, cobra una cosa simbòlica gairebé, i n'hi ha alguns que ni això. I llavors tenim clar que la gent no està aquí per als diners, sinó que estan aquí perquè realment els interessa el projecte i pensen que poden ensenyar alguna cosa i tenen moltes ganes i ho fan amb molta energia i molta... moltes ganes en resumides comptes. Per tant, jo crec que aquesta comunicació arriba a l'alumnat i d'aquí ve doncs, el nostre èxit.
primer any que feia classe de matemàtiques aquí a l'UPG, prop de Nadal, se'm va ocórrer portar tot de fotografies matemàtiques dels meus alumnes, que jo soc profe de mates d'institut, i allà ho fèiem cada any, el del concurs de fotografia matemàtica, i vàrem estar doncs, veient les fotografies, buscant-li títols i veient doncs, el contingut que tenien i tal. I això va agradar molt a tots els alumnes i a proposta d'ells precisament va ser que va néixer el concurs. Van decidir que faríem un concurs que podria participar doncs, tots els alumnes de l'UPG i de Granollers i envoltants i que el que pretenia una mica o buscava era veure aquestes matemàtiques que estan amagades i que moltes vegades no t'hi fixes, però qui són, i posar-les de manifest. I bé, va semblar interessant i així va néixer. És possible que aquells que no hagueu participat mai encara en algun concurs de fotografia matemàtica us pregunteu com és possible juntar dues disciplines tan allunyades com poden ser les matemàtiques per una banda i la fotografia per l'altra. Doncs bé, jo me les estimo molt totes dues i diria que és gràcies a la bellesa intrínseca que tenen aquestes dues matèries. I és aquesta connexió que queda clara quan el fotògraf posa títol a la foto. El títol és on resumeix la intenció el fotògraf del que és el que ha vist i què és el que vol comunicar i què és el que vol dir. És per això que una fotografia matemàtica ha d'estar sempre acompanyada del seu títol. Això no vol dir que cada persona, quan la vegi, pugui interpretar coses diferents i tingui diferents idees. Però en tot cas, s'ha de deixar clar què és el que volia comunicar el fotògraf. Aquesta riquesa també es veu en la diversitat de l'edat dels participants, que va des dels alumnes de primària fins a aquelles persones que ja estan jubilades amb moltes ganes de fer coses diverses. I tot això actualment és possible gràcies a la facilitat que tenim a l'hora de fer una fotografia amb els mòbils.